nosaltres com a govern considerem que és fonamental doncs, fer una transició a Barcelona cap a una economia més plural, cap a una economia més plural, eh, on hi hagi una, un lideratge públic més clar i on es puguin doncs, impulsar d'altres economies basades en principis que no siguin el benefici a curt termini o la competència il·limitada. I és per això que avui presentem doncs, aquestes línies d'actuació en matèria d'economia cooperativa, social i solidària.